Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, amigues i amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades, i una vegada més vos hem portat a una convidada molt especial. Hola, sóc Lorena, bon dia. Visc a València, sóc andalusa i he vingut ací per a dar a conèixer La Posta, però, bueno, suposo que ja ho coneixeu per les xarxes i res, que estic molt a gust d'estar ací i a veure. Moltes gràcies, Lorena, per haver acceptat la crida del programa. I com bé has dit, anem a parlar de La Posta, que és un projecte superinteressant, però anem a començar des de l'inici. Mm. Anem a saber un poc més de tu i com has dit a la teva presentació, eres andalusa. Mm-hmm. Comenta'n un poc. Doncs jo soc andalusa, soc d'un poble molt petit, de la província de Jaén, que s'anomena Estació Linares Baeza. Vale, pertany a Linares, que és la ciutat que és la més coneguda de Jaén. Porte 20 anys pràcticament ací a València i res dels meus pares, mon pare per tema de treball va vindre a viure amb la seva família, nosaltres a Port de Sagunt. Port de Sagunt tampoc és que, bueno, està tot ple també de gent de fora, hi ha molta gent que és andalusa, molta gent que ve de Aragó, i res, doncs van fer vida ací pràcticament a València. Mm-hmm. Vares estudiar al Port de Sagunt. Mm-hmm. I després vares començar comunicació audiovisual a la UGI, a Castelló. Però sí que, per exemple, sí que, bueno, tota la meva vida o l'adolescència i tal la vaig passar a Port de Sagunt, que, bueno, també quan vam anar de Port de Sagunt, o sigui, de Andalusia a Port de Sagunt, per a fer amistats i tot això, mon pare, ma mare i nosaltres vam anar a un centre cultural andalús per a sentir-nos com arropats després del canvi també cultural, perquè sí que hi ha un canvi cultural del que és Andalusia o comunitat valenciana. I res, d'aquesta manera es van sentir més arropats i van poder també compartir una mica de cultura que ja portaven d'Andalusia i que poder compartir així a la comunitat valenciana. I això per a nosaltres va ser com... van sentir també una mica com de caliu, no? Uh-huh. Per part de va ser molt important, sí. Per això. Molt bé, i com dèiem, vas continuar els teus estudis... Sí, de comunicació. I vas arribar fins a comunicació audiovisual. Uh-huh. A la Universitat Jaume I. Sí, a Castelló. De Castelló. Conta'ns com recordes l'època de la universitat. Doncs jo la recordo amb molt d'estima, la veritat. Tinc que dir que si els meus companys de la universitat, amb els quals encara porto molt bona relació i són amics íntims, crec que tots coincidim en això de per què hacer comunicació audiovisual ens ha gustat o l'hem disfrutat, i és per els companys, d'acord? Molta gent també diu que no ha après res a la carrera. A la carrera. Jo, per exemple, sí que per a mi sí que em va donar, no a nivell tècnic, perquè a nivell tècnic no va suposar per a mi ningú tipus d'ajuda, però sí que vaig tindre un professor en concret que sí que em va fer com aprenentatge, però que vaig poder aplicar a la meva vida i que per a mi sí que va suposar, doncs, ostres, doncs, culturalment, o em va posar enfront com qüestions vitals
que sí que per això sí que vaig aprendre molt, moltíssim. Estem parlant del mestre... S'anomena José Antonio Palau, ¿vale? Que sí, no sé si està escoltant això, però segurament recordarà moltíssim, perquè jo sí que me'n recordo molt d'ell. Però crec que diria que de la carrera és això, aprenentatge o una visió cultural, una visió del món que sí que vaig poder aplicar després a la meva vida. Però no puc dir que he tingut com... que m'ha de ser... No puc dir que... Que a nivell tècnic t'haig servit. A nivell tècnic m'haig servit massa, la veritat. I quan vares acabar la carrera, a nivell tècnic vares entrar a treballar a una productora? A veure, no? El que més m'agradava era que... Jo, per exemple, les pràctiques les vaig fer a la Filmoteca, a l'IBAC, ¿vale? En gestió cultural. Amb curs de la Comunitat Valenciana, de gent que presentava curs, tal, i feien difusió de l'audiovisual valencià. I sí que és veritat que ahir sí que vaig estar molt motivada i vaig dir, ostres, vaig a manejar-me, i també vaig conèixer moltíssima gent ahir, i va donar la casualitat que vaig tocar les portes de una productora, Los Sueños de la Hormiga Roja, amb Valentí i Elena, i va donar la casualitat que necessitaven a gent perquè estaven fent la postproducció d'una pel·lícula, L'Efecto K, i nada, vaig arribar ahir i vaig entrar com a auxiliar de producció, i ja t'he dit que ja no va ser un este tècnic, sinó vas estar doncs, amb ajudes, fent tot el que és disseny gràfic de la portada, de tal, o en la web... I tot això van ser coses que jo vaig aprendre per el meu compte, perquè al fin i al cabo, és com és aprendre, no? Per el teu compte, quan tens una necessitat, vale, pues, acció, reacció, ja està. T'has de posar a estudiar. Sí. Desgraciadament, la productora va tancar l'any 2013. Sí, l'any 2013, al final de l'any 2013, amb la caiguda de Canal 9, que tampoc les ajudes eren molt... Va haver una reducció, crec, del 70% d'ajudes a producció a l'audiovisual, se'n va anar fora. Va desaparèixer... I sí que crec que van fer com treballs amb associacions i tal, però no estaven com productora, era com associació o una agrupació i tal. I en 2017, bueno, jo vaig fer una altra vida, jo vaig fer... vaig estar treballant a un Pans & Company, a Decathlon, a la tienda Disney, també vaig estar. I com és l'experiència de treballar en la precarietat laboral vinguent d'una formació universitària? Doncs... Com ha estat el teu cas? Al principi vaig sentir-me molt frustrada, perquè va ser terminal d'estudiar i vaig tindre la sort que vaig estar quasi 2 anys treballant en una productora i vaig dir, ostres, que bé... Això funciona, però quan de sobte et trobes en la realitat que dius te'n vas fora, que tens que menjar, que tens que pagar el lloguer, dius, ostres, doncs tinc que sacar-me les castanyes del foc. I al principi és frustrant, però bueno, en el meu cas vaig tindre la sort que quan em vaig anar de la productora per la situació laboral que havia... vaig trobar un altre hobby, perquè, a veure, tinc que dir que jo ballo des de que tinc 4 anys. Jo ballava flamenc. Jo quan vivia en Jaén... Ole. Ole. Gràcies. Quan vivia a Jaén, de petita, ma mare i mon pare em van apuntar a ballar sevillana. I quan vaig vindre a Port de Sagunt, també continuava ballant. I teníem eren uns xiques que també doncs, feien actuacions en diferents, doncs, altres associacions o algunes festes dels pobles o tal.
I quan vaig començar a treballar a Pans & Company, que va ser quan es trencà la carrera en la productora, vaig tindre que deixar de ballar flamenc perquè per horaris, perquè jo treballava sobretot el cap de setmana, vaig tindre que deixar-ho, però a mi m'agrada moltíssim ballar. I vaig dir, doncs vaig a provar una altra cosa totalment diferent. I vaig conèixer el swing, ¿vale? Vaig conèixer Spirit of Sant Lluís, que és la meva escola, i vaig començar a ballar. I va començar a apassionar-me i aleshores ahir és on realment, si no arriba a ser per això, sí que haguera sigut molt, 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 molt frustrant. És com que jo, doncs mira, doncs, si no puc per l'audiovisual, doncs vaig intentar fer una altra vida que també siga creativa, que sea tal, doncs si és per la dansa, per la dansa. I t'ha aprofitat algo del flamenc per al swing? Sí que tinc molta facilitat, o sí que coneix el meu cos, com funciona, o estabilitat, o el fet de saber que tinc un peu dret i un altre esquerra. Però, per exemple, en temes de postura i tal, el flamenc és molt més dur i el swing és molt flow, tal, molt suau, molt tal, molt esto. Però al principi estava super recta, era... tens que fer moviments molt durs i el canvi sí que va resultar una mica complicat, però quan ho agafes el xip ja és de, hòstia, flow, va tot bé. I sí, la veritat és que em va salvar moltíssim de la frustració. De fet, eres una experta ara en swing, també. A dia d'avui soc professora en Espírit de Sant Lluís. Porté 2 anys. Sí, de fet, ara en gener ha fet 2 anys que estic, que soc professora també d'Espírit. Com explicaries el fenomen del castellà del swing a València? Bueno, suposo que hi ha més ciutats del món, però a València concretament, per a la gent que no ho conega. Jo crec que el primer que crida l'atenció la gent que no coneix el swing és que quan veu la gent per el carrer que està ballant és que, ostres, tot el món està amb una sonrisa en la cara. Crec que això és el primer que la gent veu. També jo crec que el swing ve del jazz, el jazz ve de la improvisació. Aleshores, el ball també és una improvisació constant. Aleshores, jo crec que el que gusta és el que pots... sempre és diferent. Per exemple, jo escolte... O sea, es posa una cançó i estic ballant i cada dia, depèn del meu estat o amb la persona que estic ballant, pot ser totalment un món diferent. I jo crec que això, el fet de que cada dia sigui en la mateixa cançó sigui un món diferent, el fet de que interactues amb gent molt diferent de qualsevol país, que pots entendre que jo crec que això és el que més agrada, no? Que somrius, que fes esport i que pots comunicar-te amb molta gent que no coneixeries sense això. De sobte esteu tocant, saps? Jo crec que això és molt guai. Però abans de ser professora de swing, el 2012, mentre treballaves a la productora, va aparèixer una idea amb un viatge. Sí. I ahir ja entrem a el que és l'aposta. Exactament. Però en el seu origen. Al seu origen. A veure, com he dit abans, jo treballava a la productora i en un interval de temps... Doncs vaig tindre com un parell de mesos de vacances, no? I jo, un amic meu, ¿vale?, que de fet vivien junts i que van estudiar junts a la carrera, comunicació audiovisual, van dir, ostres, per què no fem això? Per què no fem un viatge? Fem autostop i tal. Jo mai havia fet. Ell sí que havia fet a Latinoamèrica, però ell volia fer-ho així per la península. Aleshores vaig pensar, ostres, doncs jo també vull apuntar-me a això. I vam fer, doncs, el recorregut va ser des de València, anem a pujar al nord de la península,
Van fer tot el nord, Galícia, van baixar fins a Oporto, a Portugal, i després tornar. Van ser 3 setmanes, més o menys. I clar, doncs jo tenia molt bona relació amb Valentí i Elena de Los Sueños de la Hormiga Roja, i van dir, doncs en les meues vacances vaig a fer aquest viatge amb el Pepe. I van pensar, ostres, per què no gravem el viatge? I després d'això va sortir la idea de fer en format televisiu, i va sortir la idea de l'aposta, no? Tal com la coneixem ara. Va estar 4 anys al congelador, la idea. Exactament. Com la productora va tancar per la crisi de l'audiovisual valencià 2013, ara, quan en 2017 van sortir les ajudes, van presentar la productora al projecte. Jo de tot això no sabia res encara. De fet, van perdre la connexió i van presentar ajudes, i de sobte un dia vaig rebre una crida de Valentí, un xener, de fet, de l'any passat, i em va dir, Lorena, i jo, sí, no tenia ni el seu telèfon encara guardat, i em diu, oye, Lorena, mira, que hem fet un altre, o sea, he anat, han obrit les ajudes i hem apostat per l'aposta, i volem arreplegar a l'equip que estava en el seu dia, i volen comptar encara amb tu. I jo em vaig posar molt nerviosa i vaig pensar, ostres, Valentí, però que és que ja passa moltíssim de temps, jo porto també molt de temps sense viatjar amb motxilla o fent autostop i tal. I a més, que és que ara mateix estic una mica tal, que estic passant un moment tal. No passa res, anem a reunir-nos i a veure què fer. Ens van reunir, i clar, me'n recordo que jo estava amb insomni, i portava temps una mica així, estava passant un moment estrany per frustració, per coses, i jo vaig dir, és que jo tinc por perquè jo no sé si soc capaç de fer ara això. I em va dir, no et preocupes. I vaig dir, vinga, va, no tinc res que perdre. Sí que estava ballant swing, i els meus recursos econòmics eren d'això, però jo havia perdut, per exemple, tota la confiança a l'audiovisual. Tota la confiança. Aleshores va ser com dir, vinga, anem a fer una altra, o sea, com... Una aposta. Una altra aposta, anem a posar tota la carn a l'assador i anem a donar-li una última oportunitat també a l'audiovisual per a que entre a la meva vida. I va entrar a la teua vida. I va entrar. I va entrar. I aleshores parlem d'un projecte que es diu l'aposta, i que com el definiries? Jo el definiria com un projecte d'integració, un projecte de coneixement, d'aventura, de per la persona que viu això, en este cas jo, d'autoconeixement, de tindre també una visió una visió general de realment com són les coses, perquè per a mi va ser una experiència superpositiva, per a mi va ser una experiència molt enriquidora. Però també sí que és veritat que et dones compte que hi ha també moltíssim problemes socials, tant per exemple com amb el castellà valencià, un munt de problemes lingüístics i altres... Per a qui no ho sàpiga, l'aposta és una websèrie, podríem dir, que consta d'uns quants capítols estem parlant. Sí, són 13 capítols. 13 capítols. Però, bueno, els 13 capítols, diguem que estan sortint ara. Estan sortint ara. Però durant el mes que va ser l'aposta, va ser com un videodiari on tots els dies pujava la salsa. L'aposta consisteix en una aposta entre uns amics. Exactament, amb Pepe. Amb Pepe. Que és de què parlava abans. I Carmen Kowalski, i és una aposta que fem entre els tres de la gent, com és la gent a València, com és la gent a la societat valenciana, és solidària, no és solidària, t'ajudaria, no t'ajudaria, i enmig d'esta discussió fem aquesta aposta de, doncs, durant un mes soc capaç de recorregar-me la comunitat valenciana sense diners.
I diu, Carmen, em diu, però si a més ho fas en valencià, jo pague una entrada al Rototom. Una entrada, no? Al Rototom. Perquè a més ella treballava, aquest any justament treballava al Rototom. I jo vaig dir, ok, doncs ho faig en valencià. I d'ahir vaig sortir l'aposta, fer-ho en valencià, perquè a més al ser andalusa era com un repte, encara que s'añadia. I estem parlant d'un programa que encara que siga una websèrie és totalment real, és un documental pràcticament. Sí, exactament, és totalment real. De fet, encara que jo vaig pujar un munt de vídeos amb el mòbil, tinc com unes 70 hores de gravació amb GoPro, que és en la qual s'ha fet els 13 capítols, que són de 13 minuts. Hi ha molt, molt, molt de material que per desgràcia, té que estar fora, per, doncs, al fi i al cap, l'audiovisual està somès a uns paràmetres, a unes regles i a uns... Mm-hmm. Doncs, websèrie, format de websèrie, 13 minuts, tal... És tu anant en una GoPro i un mòbil. Exactament. En una motxilla. Sí, en la casa darrere. Els que no. Per tota la comunitat valenciana. Sí. Començant, diguem-ne, des de Castelló, des del nord. Sí, a Peníscola, a Torre Lavadum. I encara no hem vist, perquè això s'està gravant el dia 29 de gener, i encara no hem vist el que serà el clar, o sigui, sí que està futur. Sí que està gravat, eh? Ja està gravat. Ja està gravat. I sabem que l'aposta s'ha realitzat. Sabem que l'aposta s'ha realitzat, de fet, i ha acabat bé, no? Perquè si no, no estaria aquí, així. Va començar el 17 de juliol i va terminar el 18 d'agost, al Rototom. Al Rototom. Sí que estan els vídeos sí que estan editats ja, però bueno, estem compujant de poquet a poquet. Com bé has dit, l'aposta, els vídeos que podem veure es poden desglossar en un munt de temes diferents que anem a tractar-los un a un, val? Aleshores, el primer tema que m'agradaria traure de l'aposta és que es respira una natura molt forta i d'una comunitat que aparentment coneguem, però que ens descobrissis molts llocs de la nostra propi territori, uh-huh, que per a nosaltres, per a la majoria dels que jo he compartit que l'he vist, no coneixíem. Uh-huh. Jo tampoc, eh? Jo tampoc coneixia. Conta'ns quins llocs t'han sorprès més. Hi ha un lloc que em va agradar moltíssim. Alguns sí que els coneixia, o si no els coneixia, m'han parlat d'ell i doncs, tinc que anar a aquest lloc o tinc que anar a tal. Però sí que em va agradar moltíssim descobrir a Montanejos. Tot el món coneix Montanejos, no? Sí, on està, sí. On està, no? On està, o sí, hi ha uns llaguets, mm-hmm, vale, tal, naturals per a banyar-se i tal. Que està en Montanejos, doncs baixes així com una laderita i tot el món sap anar als banys de Montanejos. Però si encara puges una mica més per la carretera, mm-hmm, hi ha una senda que arriba a la presa, d'acord? I de la presa, doncs, quan... Obrint les comportes, surt d'un forat tot l'aigua a pressió, però que és immens, és 14-15 metres d'aigua que surt a tota pressió i tu et fiques ahí i si et poses al costat, morts, perquè de la pressió que hi ha ahí. I això em va impressionar moltíssim perquè vas veure aquesta muntanya d'aigua que s'abalançava sobre tu i va ser molt, molt guai. Això, per exemple, si no arriba a ser per un xic que feia excursió per ahir, no coneixeria. De fet, hi ha un vídeo que si heu vist l'aposta és com un plano contra plano. Recordem que l'aposta el podeu trobar a YouTube i sí, estan els capítols penjats al canal de YouTube l'aposta. Exactament. I també hi ha una pàgina a Facebook. Exactament. Que es diu l'aposta, on podeu també trobar això, més comentaris. Exactament. Etcètera. Doncs ahí pues, ve un plano contra plano de ostres, i és perquè al xic li vaig donar el mòbil i vaig dir, grava-me això, que jo vaig anar a posar-me el més a prop possible i jo estava en la GoPro i és un plano contra plano, no? Mm-hmm. Però sí que tinc que dir que veig que l'aposta és totalment real, no... Aleshores, tinc que dir que els meus encontres amb els productors era perquè necessitava buidar les targetes de memòria i era, Valentí, Elena, estic a tal puesto, portava 5 o 6 targetes de memòria
necessite buidar les targetes que no tinc espai. I estic a, jo què sé, estic al Cubles, estic a... no, a qualsevol lloc, estic al COI. I ells venien, venien a la furgoneta, els buidaven les targetes, vinga, a continuar. I és l'únic contacte que he tingut amb, amb gent del meu diari. I després també hi ha un lloc molt bonic, que és la tinença de Benifassà. La tinença de Benifassà, que està a... Recordem que això es grava en estiu, perquè la tinença de Benifassà en hivern... En hivern, segurament... jo no he anat en hivern, però un xic, jo soc Orospe, que vaig estar amb ell, que em va ensenyar tot això, era gent que feia caien de baix i tot això. I també és un lloc super, super bonic que està al costat i que dius, ostres, això està així? No és un secarral com estem acostumats així a València? I és superbonic, impressionant, la veritat. Un altre dels temes que apareix a l'aposta, com bé has dit, ara has parlat de Josu i has parlat que només tenies contacte amb la gent de la productora quan venia a recarregar-te les targetes de memòria o a buidar-te les targetes de memòria, és el tema de la confiança en la gent desconeguda. Mm-hmm. El passar un mes només confiant en qui no has conegut mai. Mm-hmm. Exactament. I jo crec que ahí el que hem pogut veure és que n'hi ha... com un pantone, diguem-ne, de possibilitats dins sí. de la gent, no? Jo he seleccionat un moment que n'hi ha un lloc al Cossebre que es diu Pura Vida, sí. fins a experiències en Morella de gent tal volta més sense una espècie de implicació en el teu projecte, no? Uh-huh. Fins a això, no? Conta'ns un poc quin és el pantone que t'has trobat de la confiança en la gent i després comentarem problemes concrets que han succeït. És que he trobat a gent de tot, la veritat. Perquè, a veure, jo crec que normalment la gent que s'apropa a tu és gent que normalment ha viatjat moltíssim, és gent que, o muntanyers, o són tal... La gent s'apropa... O sea, quan vas a soles... hasta incluso la tegua gesticulación el teu lenguaje no verbal es invitan a la gente que se apropia a tú, ¿no? Sense donarte conte, ¿no? Pero pasa. A todo el mundo le crida la atención que una chica en concreto esté viajando sola, que va echando una mochila, le sueles todo el mundo al final mucha gente se apropia a tú. Oye, ¿dónde ves? ¿O qué fas? ¿O qué tal? Des de gent major a gent que és més joveneta. Però la gent en la que jo més m'he pogut comunicar és sobretot gent jove que ha viatjat, que és molt emprendedora. Per exemple, en Morella vaig estar amb Javi Vilalta i amb una associació que s'anomena Àmbit, que estaven fent un festival de música medieval i estaven col·laborant. I ells, per exemple, no eren... persones super joves, però per exemple sí que venien d'un àmbit que era més d'integració i tal. Aleshores, doncs, això es nota. O la gent jove, doncs, te veu una motxilla, ostres, que guai que estàs fent, doncs, pues, si te vols vindre amb nosaltres, tal, i t'integra. Però, bueno, també hi ha gent que té molt mala hòstia per ahir, per carrer, eh? Mm. I que tampoc te mira molt bé, en plan... Esta forastera que fa amb motxilla una xica, doncs a veure què voldrà, no? I això és un problema, també. Hi ha una frase, realment l'aposta transpira un bon rotllo i un benestar molt gran. Sí. Això acompanya tot una visió de l'estiu valencià molt, molt positiva. Però hi ha una frase que comentes que és interessant remarcar-la, que és com si el teu estat d'alerta se multiplicara per dos. El fet d'anar a soles o per quan estàs com, diguem, bueno, tot el món és desconegut, per tant, l'esforç mental que has de fer per estar alerta de les coses que passen al teu voltant és molt més gran. Sí, quan vas a soles hi ha molt de temps per a pensar i tal, i que és molt bonic de les experiències, però també, per desgràcia, tens que estar alerta, no? Això cansa moltíssim també, perquè quan vas a soles no portava ni un clau, ni un clau. Jo a soles vaig sortir de ma casa amb el DNI i amb la targeta del mèdic,
Del metge, perdón, perdón, del sí. metge. Entre pa de formatge i... de que chamo i que és... No, és broma. Bueno, aleshores vaig anar amb el DNI i amb la targeta de, del metge. I quan arriba a un puesto és, vale, el primer que pensava era on puc dormir aquesta nit. Vale? Jo no sé si aquesta nit vaig estar, estaré en una casa o estaré fent dinc al carrer. Que algunes nits vas passar al carrer. Algunes nits sí, però és el primer que penses, no? Necessito trobar un puesto que sigui més o menys... Però si la cosa no funciona com jo espere, necessite doncs, dormir bé. Aleshores, jo automàticament quan arriba on puc anar, tal, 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 tal. I anava preguntant a la gent i al final sempre trobava algú que em deia doncs si vols, tal, queda't a nosaltres, tal, esto. Uh-huh. I em convidaven. Però és molt cansat, perquè vas a soles, tens que buscar, ostres, com faré la nit aquesta nit, on menjo, com puc menjar... Aquí en trobaré, algú en voldrà furtar alguna cosa, algú... És delicat, perquè... Hi ha inclús una imatge graciosa que podríem remarcar, que és un moment que tu t'alces en una vorera d'un camí que sí. està fent com curva. Això és un muntanejos. I aleshores apareix darrere un senyor que està agranant la carretera, no? Per a que pogueren passar els cotxes. Sí. I tu estàs ahí en el camí com mig apartada, no? Com en una... Clar, és a dir, per exemple, era muntanejos. Jo portava una tenda de campanya que es va trencar. Per una banda, em vaig deixar les piquetes. Jo pensava que les tenia a la motxilla, però no, me les vaig deixar a ma casa. Aleshores, no portava piquetes. I a més, les varilles de la tenda de campanya es va trencar. No sé com, però es va trencar. Fràgils, són molt fràgils. I intentava posar-la, ostres, i ara no puc. I ahir vas dir... Jolín, ara no puc fer res i vaig intentar trobar un puesto, vaig preguntar a una xica si codicia algun lloc on podria passar la nit i em va recomanar un albergue per a escaladors. Mm. Però no era realment albergue, era privat, era un restaurant que oferia llits. I vaig preguntar, oye, puc estar aunque siga al portal fent nit, ja, és que ja no m'interessa ni tant se vol estar dins d'una casa o dins d'un puesto, sinó... A cobert. A cobert. Per si plou o per si... Jo què sé, el fet que jo pugui obrir la porta i sentir que estic segura. I em van dir que no. Em van dir... ho sé moltíssim, però és que si te'n deixa tu, tinc que deixar a tot el món i tal, i no... Això és privat. I jo... Vale, gràcies. Bé. I no, doncs me'n vaig anar a un camí i vas fer nit en el camí. Vaig fer nit al camí. Bé, com comentàvem abans, el cas de la confiança a la gent i porta afegit un dels grans temes que està en l'aposta, que és la condició de dona i el masclisme que t'has trobat al voltant. Jo crec que n'hi ha diferents episodis de masclisme que podem trobar, de diferents tipus. Anem a comentar cada un d'ells, si te sembla. El primer, comentes el cas de la sensació de sobreprotecció i a voltes també, per exemple, de les pitades dels cotxes que passaven quan anaves caminant. Hem pogut veure fins al capítol 7. Fet, avui surt... el capítol 8, també. A veure, no tot el que succeeix durant el viatge apareix als capítols, no? Però sí que implícit sí que vaig tindre, com puc contar, hasta inclús 5 moments que em vaig sentir molt incòmoda en diferents graus, però sí que vaig tindre moltíssims des del segon dia. Des del segon dia ja vaig tindre... Des que són 30 dies. De... Sí, és un mes sencer. Des del segon dia jo ja vaig començar a tindre problemes, sobretot en gent major. És curiós perquè jo sempre he associat
pels meus avis, perquè jo sempre trobé en la gent major com una font interminable de coneixement o de sabidoria, d'històries que contar pels meus avis. I sempre associava a aquestes persones com a un puesto segur, per així dir-ho. I ha canviat tota la meva mentalitat en torno a la gent major a dia d'avui, després de fer l'aposta. El segon dia ja vaig tindre un senyor que em deia que m'anava a fer la seva heredera i tota l'estona posant-me la mà així, i tota l'estona tocant-me, tal, i al final era de... Ostres, al principi, que feus així una tocaeta als braços no passa res, però que estiguis tota l'estona no és precís, no fa falta tanta connexió física quan no es coneixen de res. I al final vas tindre que dir, ostres, me tinc que anar, i em va dir, t'acompanyo una mica, que jo me'n vaig a ma casa. I me va acompanyar i de sobte va dir, doncs jo visc així, aquest portal. I jo, un portal molt xulo. I em va dir, t'agrada? I no sé què, però va ser una situació que jo vaig dir, crec que aquest home m'està convidant de manera molt sutil, a un home d'uns 60-70 anys està convidant a anar a la seva casa. I jo no que en tinc que anar. I quan vaig despedir d'ell, vaig tindre que fer com una espècie de cobra, inclús. Jo em vaig fer una mica la sueca, error meu. Però, adéu, i em vaig anar. Després vaig tindre en Alcubles un tipo que em va portar en fent autostop, i al principi tot normal, en principi com molt, ostres, tu, que vaig a soles, tal, i després va passar el mateix, no?, com molta intenció de que si tenia un problema, que m'anaràs a casa, començar a mandar-me missatges per WhatsApp que no m'agradaven, perquè era com... Y te tomas una cervecita fresquita y tal, y te estoy dejando esto para que estés a gusto. No, que así que pasa. Y bueno, de sobte, al día siguiente, vaig tindre que bloquechar porque em va mandar un calendari amb vídeos, el calendari del Kama Sutra. Una persona també major. I jo vaig dir, això, este tío que m'està mandando mensajes amb contingut pornogràfic, això que és? I, bueno, i moltes situacions així, però la més grossa va ser en Anna, que ahir realment sí que vaig sentir que deixa, por. Deixa la sang gelada, deixa escena. A mi mai en ma vida m'he sentit de amb tanta vulnerabilitat com vaig sentir ahir, no? Perquè... tots els dies sempre les dones, per desgràcia, patim assetjament o situacions que no... Que és com que ja som... Forma part de la cultura, no? De, bueno, les coses són així, el masclisme, el patriarcat, tal... Però esta situació tinc que reconèixer que no m'havia passat mai. El anar viatjant i el sentir... me tan esposada el que aquesta persona podria ejercer un poder sobre mi que per anar a soles, perquè no havia ningú, perquè no coneixia ningú, no sé com dir-ho, però vaig passar em vaig sentir molt exposta, em vaig sentir realment... Estem parlant del capítol 7. Al final del capítol 7 hi ha un home major, la càmera està posada dins d'un cotxe. A veure, aquest matí jo me'n recordo que havia pluja. Estava plouent, tal, i jo estava a un calvari, al dalt d'una ermita, i estava gravant. Estava gravant i comença a ploure i vaig pensar, ostres, vaig a cobrir la motxilla. I com... També com pel que estic fent, doncs necessites molt de recursos, doncs vas deixar gravant la càmera.
Aleshores, tenia la càmera posada en com al mur, mentre ficava la, un xubasquer a la motxilla quan va aparèixer l'home. Però la càmera seguia gravant. La càmera seguia gravant. Jo no vaig parar la càmera. Per què? Perquè l'últim que m'imagino és que vaig a passar, que vaig a passar això. I jo estic fent un treball de documentació. Jo deixo la càmera conscientment gravant perquè vaig pensar, aquest home em pot dir qualsevol història d'Anna, si aquesta persona viu així, doncs pot donar-me un punt de vista, pot donar-me qualsevol cosa. Però el que més m'esperava és que fos dalt això, saps? I vaig dir, la càmera estava posada dalt de la motxilla quan ens van portar com a un lloc on hi havia una mica, com mig metre de porxe, ens vam ficar ahí, vaig posar la motxilla i la càmera. I el vídeo dura 25 minuts. Des de que jo comencé a gravar fins que entré a un bar perquè ja s'ha produït l'agressió. I quan estic veient el vídeo després de a dia d'avui, l'home porta com uns 3 minuts vigilant per on estic. Saps? Està caminant i jo no, això no ho sé, perquè jo estic fent una altra cosa. Però si ves el vídeo, ves que està l'home vigilant tota l'estona el que estic fent. Que puja dalt, baixa, tal. Després, tot el que passa durant la conversació és com quan veus una pel·lícula, no? Quan veus una pel·lícula saps que aquest home és el malo. Esta dona és la que va morir, o quan veus una pel·lícula d'assassinat que dius no vayas por ahí porque ya sabes qué va a pasar. Doncs quan tu veus el vídeo és el mateix, no? Ja saps que va haver una agressió, aleshores veus com es produeix. Com es produeix i realment dius, ostres, és que això s'està postulant l'home constantment, és que com no he vist vindre això. I no vaig veure, perquè en aquest moment no. El que més t'esperes és que una persona vagi a tocar-te. Tu creus que el tio el que està és mantenint un discurs paternalista perquè és jove, perquè tal, perquè pot ser la seua filla o la seua neboda, nieta. Sí, neta. Neta. Sí. I estàs pensant que no eres conscient i de sobte dius, ostres, me va agafar d'ací, dels braços, i em va pegar unes palmades al cul i l'altra mà no es veu, però comença a tocar-me els pits. I ahí vaig fer així, vaig agafar la mà i vaig dir, ei! I la seva resposta va ser, ves com me pones? Ves com me pones? És que no puc evitar-ho, és que sóc un home. És que és curiós. L'escena estalla i després tenim un detall que a nivell de producció me pareix fantàstic. Tu estàs denunciant el que acaba de passar, però la pantalla està partida. Llavors vegem tot el recolzament dels missatges de Facebook, mm-hmm. diguem-ne, que anaven a l'altre costat, mm-hmm. passant de recolzament i de comentari del que havia passat, no? Sí, a veure, per desgràcia a dia d'avui el tema de l'abús, del masclisme, per desgràcia, és com que està al dia a dia, no? de la societat. També tinc que dir que no esperava ese recolzament. Quan vaig pujar el vídeo pensava que com molt iba a ser algo que, doncs, que afectaria als meus amics o familiars i poc més. Però la veritat és que va tindre una repercussió molt, molt, molt àmplia. Va arribar a moltíssima gent. I, de fet, no sé si té 200.000 i pico reproduccions el vídeo i molts, molts de comentaris de recolzament. I alguns, que per sort no són molts, però és una tristesa, la veritat, que molta gent també em culpa a mi per l'agressió. Molta gent diu
que jo estic a un banc sentada, vaig amb camisa, samarreta de tirants perquè és estiu i estic fumant un cigarrillo de liar. Doncs molta gent em diu que si sóc una porreta, que si sóc una yonqui, hi ha gent que en quan comença a parlar va escriure que no volia continuar perquè ho deia, parlava en valencià i després vaig disculpar-me perquè anava a parlar en castellà, i és gent que no entén que el programa és en un marc on jo apuesto que vaig a fer-ho en valencià, i per això vaig pedir disculpes, no perquè ningú m'estiguera obligant a fer res. I molta gent va dir que si també que si era una yonqui, o mira-la, se lo busca ella, o mira com va vestida i tal. Per sort és molt poca gent, però per desgràcia aquesta gent encara té aquest pensament. Donat que es donen estos 5 casos o més, no? Podríem dir, de violències masclistes, creus que té una... L'aposta podria inclús tindre una dimensió pedagògica a nivell d'instituts, de que es poguera, per exemple, difondre... Te la imagines aixina, també, la websèrie com a per a difondre a nivell adolescent? En el cas de... L'aposta, en principi, té una eina que és com és la gent, és solidària o no és solidària. Però sí que és veritat que apareix molts temes transversals que sense trobar, sense jo anar a buscar això, me'ls vaig trobar. La vida mateixa, clar. Saps? És la vida mateixa. Problema lingüístic, masclisme, jo què sé, pobresa, saps? Cultura. I són temes que sí que són de, jo crec que de pedagògics, sí. Són temes pedagògics. Exactament. En Caraixina, no, tot el que respira en l'aposta és música, és estiu, és natura. És realitat. És experiència, és vida, no? Respecte a això, quins són els moments estrella més felicitat que recordes tu personalment? Hi ha molts moments a la platja, no? Que estàs, és que trobem molts de moments que és de... Ostres, és que no, això no puc explicar-lo perquè jo crec que els moments que millor recorde són moments que realment estava a soles, que no estava amb ningú, però que em sentia amb molta pau estant jo a soles. Podia estar perfectament jo a soles, sense sentir por, sense sentir que necessitava ningú, disfrutant de fer. Molta gent preguntava a voltes, vas a soles? I jo, no, vaig amb mi mateixa, saps? I això era molt guai. Però sí que, per exemple, a Pura Vida, sí que vaig trobar un moment amb molta reconciliació amb la vida, amb l'espai. També al final, quan vaig finalitzar l'aposta, oficialment vaig tindre un dia que va ser per a... un dia o dos dies que van ser per a mi, que continuava fent això, però sense gravar res, no? I ahí també, per exemple, sentia molta, molta felicitat, no? El sentir que plorava de felicitat, de dir, estic molt bé. És... I luego hi ha molta gent que m'he trobat per ahí que era molt graciosa. Per exemple, recorde a un home que encara no ha sortit, ¿vale? Sortirà pròximament, però s'anomena Joan, de Bocairent, que, hòstia, tu, era un personatge, però molt, molt, molt guai. Vivia a una cova i em va convidar a la seva casa, que era una cova, i bueno, ja veureu com... Veureu més sobre això. La recomanem. Quins aprenentatges ha suposat l'aposta? No només a nivell personal, dels quals hem parlat en algun cas, sinó també en aquesta reconciliació en el món audiovisual que parlàvem. Quins aprenentatges has tingut a nivell audiovisual, després també la producció i també en l'ús del Facebook, perquè ha sigut superimportant el Facebook en tota la relació. És una websèrie en la qual la gent participava pràcticament. Clar, és que era el millor era que fora interactiva.
Jo crec que la gent, a la gent li agrada pensar... O sea, per una banda, la sensació de que siga realitat, no? Que no sea una producció que esté estipulada de doncs ara té que passar això i ara té que fer-se tal, sinó jo crec que a la gent li va agradar molt el fet que una xica que podia ser la seva filla, la seva germana, doncs anara a fer això, la gent es podia identificar amb Lorena, o sigui, jo, ¿vale? La gent es podia identificar amb mi, no... Jo crec que el fet de veure realitat i no ficció va unir moltíssim amb la gent, amb la gent que ens seguia a la xarxa, que al final van ser com unes 1.400 persones seguint el programa. I jo crec que sobretot la qüestió de realitat. La qüestió és el realisme que tenia. Jo crec que la gent vol realisme, no vol ficció, vol sentir la gent que realment és de carn i os, saps? Jo crec que això per a la gent és important, a la televisió. El programa s'ha fet en un nivell tècnic també important. Hi havia darrere, com he comentat, la productora, la directora que ha estat manejant els tempos, no? També del que anava passant, suposo, en quant a la producció, els capítols editats, etc. Clar, a veure, els capítols... O sea, jo vaig fer tot el viatge, però ahir no hi havia ningú que m'anava dient... Doncs ara intenta trobar això, o ara busca tal, ara busca qual. Jo gravava, de fet ja he dit abans que portava com... Tinc unes 70-80 hores de gravació. I després sí que la productora ha tingut el paper important de l'edició dels 13 capítols, no? Però tot el que està gravat és jo amb la GoPro com podia... perquè no sempre tens... No, espera un moment, a la persona amb la que estàs parlant, anem a repetir tota aquesta conversació, però vaig a fer primer un plano, què tal, perquè... Això és impossible. Això és impossible. Aleshores, doncs, com podia, moltes voltes em posava la càmera, la GoPro, enganxada a la motxilla, i jo pensava lo millor que el pla es veia bé, però després... Era un caos. Era un caos, no? Aleshores, sí que és difícil... per això, no? Perquè no pots... la realitat té també els seus... A nivell d'equip, qui ha format part de l'equip de l'aposta? A nivell d'equip... tu, principalment, viatge, evident, viatge, protagonista soles, principal. I després, Elena, que és la directora del programa, Valentí, que producció, qualsevol cosa que necessitava, era el que venia a la furgona a buidar les targetes, tal. I després l'editor, que és Lluïso, que ha fet un treball també espectacular amb Elena. I després, doncs, qui va fer la capçalera, que... Jenny. No me'n recordo del nom. I sumem que la música també és d'Alberto Tarín. Sí, que és exactament. Un dels músics guitarristes que toca a la New York Skyjazz Ensemble, per exemple. Comentant també el bon rotllo que dona la música, no? Sí, la veritat és que anava donant-li a Elena i al Lluïso els temes, anava fent temes, i al principi tots els capítols anaven més o menys en els dos o tres temes que vam mandar al principi. I després, quan va donar totes les coses, com... Ostres, mola molt que este fragment utilitza, perdó, quan pareix que estic investigant coses, o quan estic relaxada, o quan... Saps? És una edició molt professional, hem de dir. Sí, la veritat és que sí. I la capçalera, per exemple, està feta, que ahir sí que va fer un supercurro amb detalls que em van... passar de la posta, per exemple, surten les meues sabatilles, surt la meua motxilla, la GoPro, algunes de les fotos que vaig posar, per exemple, a l'Instagram i tal, estan penjades també a la capçalera com si fos un collage, no?
o un dels cabres que ja sortirà més endavant, ta barca que vaig creuar la, a l'illa. O a, en lloc d'una taronja surt un tomaca. I és perquè sempre, sempre jo volia, per favor, jo a soles vull, perquè tot el món em donava, què vols menjar? Vinga, va, un entrepà per a la xicona perquè no passe fam, i al final era de, no quiero más, no puc més entrepans, jo vull un tomaca. I sempre, doncs, com estava amb el tomaca, jo vull un tomaca obert, vam posar la tomaca. A més, apareixen els mapes i vas veient el recorregut que vas fent, sí, per de tots els pobles i totes les els paratges naturals, no? Clar, tot és paratge natural i tot és la València, el territori valencià interior, la costa més verge, diguem-ne així. Tinc una pregunta. T'imagines una aposta versió ciutat? Diguem-ne, treballant aquesta solidaritat però en un àmbit urbà? Jo crec que és més difícil. És més difícil, encara que siguin falles, per exemple. Encara que siguin falles. Crec que és més difícil perquè la gent a la ciutat va amb molta pressa, d'acord? I perquè molta gent està... Així tot el món està acostumat a veure a una persona amb motxilla o que estigui gravant. Als pobles, no. A un poblet, tot el món es coneix i en seguida se reconeix si una persona no és de fora, si necessita ajuda, perquè... És com, no és habitual. A una ciutat és habitual que una persona vagi amb motxilla, que vagi a soles i tal. Però als pobles no. Aleshores, és molt més fàcil que la gent s'apropi a tu en un poble que a una ciutat, la veritat. També parlo de mi, perquè quan vaig per ací, per València, sé que tinc que anar de tal puesto a tal puesto, vaig amb prisa, vaig al metro, vaig amb un horari, vaig a tal. A un poble tota la gent va caminant. Aleshores, veus a tot el món, coneixes a tot el món, és més fàcil. Jo crec que és molt més fàcil. És fàcil. El títol de l'aposta diu l'aposta Comunitat Valenciana. La pregunta és, hi haurà aposta a Balears, hi haurà aposta a Aragó, hi haurà aposta a Andalusia? Tal volta? Tal volta, tal volta. La veritat és que estem pensant en això, estem pensant perquè si, per exemple, a punt... també vol... Apostar pel projecte. I a veure si es pot fer altres apostes. I si no... A mi m'agrada, per exemple, a mi m'agrada viatjar així. O sigui, que espero que sí que hi hagi moltes apostes. Idees, hi ha moltes idees, també, per a fer. A lo millor no de recórrer... la Comunitat Valenciana o les Balears o Andalusia o Extremadura, però uns altres tipus d'apostes per el fet d'això, de el que hem parlat abans, d'altres problemes transversals que es poden tractar, com pot ser immigració, com pot ser, bueno, si seria una persona que fora negra o una xica que tinguera burca podria accedir a altres ajudes o tal, o socials, o està condicionat el fet de com la teua cultura o com vestim i tot això. I com som. Voldries afegir alguna cosa més per a recomanar l'aposta? Bueno, doncs jo crec que als que no coneixen l'aposta, espero que li doneu a seguir. Crec que és un programa molt atractiu on coneixereu puestos de València que jo crec que vos agradarà. Espero també que sigui inspirador per a gent. Per a les dones també, perquè que s'atreven, no? a viatjar a soles si és el que volen. I crec que, bueno, que és real, sobretot que és real. No és una ficció, no és un... Ningú t'endeia el que tenies que dir i espero que gaudiu del programa del que queda. Moltes gràcies per haver vingut i moltes felicitats per l'aposta. A ti, Carles.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.